començat amb un curs amb moltes coses, a nivell informatiu, a nivell d'actualitat, moltes coses. Els nanos tenen molt clara la imatge i molt propera a la imatge que els permeten exemplificar, tant en el tema dels atemptats com el tema del referèndum, tot allò que moltes vegades parles en abstracte, de treball per la pau, per la cohesió. I justament aquell dia era una jornada en què tot l'equip d'educadors havia programat activitats perquè els grans fessin els petits i venien del laberint d'Horta i en el moment en què va passar l'atemptat estaven a 3 parades de l'estació de Liceu. Això ens porta a un debat de rerefons molt més personal i íntim de cadascú d'ells i és com gestionen les seves emocions. Ho hem de poder treballar, hem de poder provocar espais que ens acompanyin, que ens condueixin a acompanyar aquests infants. Avui, totes les escoles Badruna fem un minut de silenci per expressar el nostre dolor i solidaritat a totes les víctimes i les seves famílies. De manera rotunda rebutgem tota mena de violència. Avui era el dia que s'havia escollit per fer un minut de silenci a les 12. Llavors, a la secundària es va pensar aprofitar-ho per fer una tutoria àmplia, que hi hagués prou temps per parlar del tema dels atemptats. Pensàvem que era important tenir l'oportunitat de que poguessin compartir en grup perquè ja sabíem que a molts els hi hauria tocat de prop perquè són veïns del Raval. Aquesta és la primera vegada que hem tret el tema així per parlar una miqueta més dedicat a això. Sí que alguna vegada hem parlat entre nosaltres però no amb l'escola. És bastant interessant perquè també hem vist altres punts de gent, de companys. Tots aquests sentiments que tenen dins, que són molt difícils d'expressar, una de les maneres que podíem fer que sortissin cap enfora era mitjançant un mural. Hem vist que hi ha por, hi ha molt respecte, tenen molt clar que la religió en si no té res a veure amb el terrorisme. Arrel dels atemptats que hi van haver a Barcelona i a Cambrils durant aquest estiu, vam pensar que seria un bon tema per tractar amb els infants i després perquè igualment vivim en una societat que encara és molt racista i també a vegades amb els nens també ho notem al cau. Ens havien demanat fer un taller per treballar temes sobre terrorisme. Què vol dir exactament, no? I vam decidir que treballaríem el tema dels antirumors, que treballaríem el tema de les discriminacions. És una manera de portar l'experiència vivencial. Nosaltres quan fem teatre foro, quan fem teatre, molts cops diem que el que fem és assajar per la realitat. Trobar espais on poder pensar i repensar i provar un espai de seguretat com actuaríem davant d'una situació de racisme o inclús repensar nosaltres quan hem sigut racistes. No solo hablar de los atentados o del terrorismo, sino qué pasa cuando tenemos actitudes racistas o cuando soltamos frases que al final están provocando heridas en las personas. I cadascú de vosaltres veurà les etiquetes que tenen els altres, però no sabrà quina és la que té. Aquí li podem dir coses a la persona dels seus amics, coses que aquesta persona creu que sent en el seu dia a dia. Almenys aprendre a català. Hòstia, que porta la motxilla, tio. Nosaltres quan intentem treballar amb adolescents segueix havent els riures i les dificultats pròpies d'un espai de debat amb adolescents. Però sí crec que hi ha un punt diferent i és el fet que això ha passat al costat seu. Converses així de profundes normalment es fan individualment. Et desafogues d'alguna manera, saps? Dius el que penses que potser amb la teva família o això no ho havies dit perquè et fa vergonya o no vols parlar amb ells. Et deixen els remordiments, la frustració que vas passar, el tenir companys al costat teu t'ajuda. En aquell moment d'impàs vam treballar molt amb els nanos i l'equip d'educadors va fer una molt bona feina amb els nanos gestionant que la informació que estaven rebent, una la posessin en quarantena, dues fossin capaços de digerir i de realment analitzar en aquell moment i amb el nervi i amb els nervis de la situació i per protecció als nanos més petits que estaven anant justament aquell dia també amb ells, de no difondre-la ni esbombar-la de qualsevol manera. I ens trobem que som uns referents per a aquests nens i joves i en el moment en què algú et fa una pregunta d'aquests temes,
et sents com que l'has de saber respondre. El que volem és això, tenir recursos actius, que nosaltres directament ja puguem aplicar un cop estiguem al CAU, i fent-ho des del teatre és potser veure la part amagada que no veuràs llegint un informe o un article. Pot haver-hi traumes, no?, de certs alumnes. Veure realment el que és passar una furgoneta per mig del carrer atropellant la gent, suposo que digerir això no és fàcil. Però jo la sensació que tinc després d'haver fet la sessió és que ha sigut saludable. Sí, molt. A nivell emocional i psicològic, perquè el fet de compartir el que havíem viscut, jo crec que el grup ha sortit reforçat. I clar, hem acabat abraçant-nos, no? Clar, no és normal començar el curs així, no? És més aviat propi de final de curs, però era necessari que tinguéssim aquesta estona per compartir.